de Llobregat. El passat dimarts l'Ajuntament es va reunir amb representants del Departament de Salut i, entre d'altres temes, vam reclamar una nova construcció, una nova rehabilitació d'un centre de salut, d'un nou consultori. Ja fa anys que estem treballant per un nou consultori, però el creixement urbanístic no ho havia permès. Ara, la Covid ens obliga a tenir uns espais separats entre diferents punts sanitaris. Què és el que els hem demanat? Que facin l'estudi per poder tenir aquest nou centre de salut. La recepció, la resposta ha sigut, com sempre, molt bona, que ho estudiaran i que veuran quina és la possibilitat i el nou model que ens porta. Ens van explicar que ara mateix hi ha molt servei, una nova normalitat, amb molt de servei, amb atenció telemàtica, però nosaltres tenim un percentatge de població, de gent gran, que ens obliga a que la mobilitat sigui més complicada d'anar a Viladecans. Per això reclamem un espai per Sant Climent, un espai que pugui tenir una atenció segura als usuaris i als professionals.